Rellotges, diners en efectiu, aparells electrònics de tot tipus. Són alguns dels objectes robats per una banda de lladres que els Mossos d'Esquadra han aconseguit desarticular. Investigaven primer les cases on volien cometre els robatoris, bàsicament ubicades a l'àrea metropolitana de Barcelona i la Catalunya Central. I entraven forçant el pany o pel mètode de la radiografia, quan no hi havia ningú a dins. Es col·locaven en el mercat il·lícit, és a dir, una sortida ràpida de quin material sortés. Pensin que des de París d'Electrònica, joies, rellotges, alguna televisió, aquí poden observar doncs, les televisions que encara no s'han pogut lliurar als propietaris perquè estan fent les gestions, però tenien una sortida ràpida en el mercat, tot i que en els pisos que hem localitzat els objectes doncs, tenien una quantitat bastant important d'objectes sostrets. Els Mossos han detingut 10 persones de nacionalitat xilena i 5 d'elles ja són a la presó. Se'ls atribueixen una quarantena de robatoris amb força. Residien a Barcelona, Sant Adrià de Besòs i Badalona. Una de les detencions es va fer en aquest bloc de pisos de Badalona.